Per tu la música és? Una manera de viure. Un cantant o banda amb qui t'agradaria treballar? En Lluís Llach. Una pel·lícula. Diré una pel·lícula mexicana que fa molt riure, que es diu El Infierno. Un bon lloc per actuar. A dalt d'un escenari. Una cançó que t'hauria agradat compondre. El mar, de Manel. Un concert per no oblidar. Gogol Bordello. Em recomanes un llibre? Hòstia. Una fortuna peligrosa. Si fossis un personatge de dibuixos animats, quin series? Snoopy. A la teva nevera mai hi falta... Formatge. Tres adjectius que et defineixin. Impacienta, tranquil·la i... Home, sí, no, són dues coses que són diferents. I optimista. A què li tens por? Els avions. Amb qui t'agradaria sopar, encara que no coneguis? M'agradaria sopar amb el Pepe Rubianes. Ja sé que no es pot, però... El teu plat preferit? L'arròs. Amb quina beguda l'acompanyaries? Un Coca-Cola. Un somni. Un somni? No sé... Tenir un baler, jo que sé. El millor lloc per guardar una idea? El cor. Catsons, amb Gisela Puntí.